Jo em dic Pepet Pocapena i sóc camperol. Sabeu? Els camperols som els habitants més importants de la vila, perquè tot allò que menja la comtessa Carablanca, mossèn Mussol, els comerciants o els artesans, ho fem nosaltres. Nosaltres conreem i llaurem al camp per treure fruites i verdures. I anem de caça i de pesca per tenir peixos, conills i ocells per menjar. Les terres on plantem i cacem no són nostres, són de la comtessa Carablanca i de mossèn Mussol. Per això, quan treballem aquestes terres, hem de pagar uns impostos. De vegades els paguem amb monedes, però sovint paguem amb la collita. Paguem amb enciams, amb conills. A canvi d'aquests impostos, la comtessa Carablanca posa soldats per protegir-nos si venen enemics i mossèn Mussol resa per nosaltres. Mossèn Mussol també es llegeix cada diumenge un llibre molt gruixut, perquè nosaltres no sabem llegir. I ens ensenya que hem de ser bons entre nosaltres, perquè si no, haurem de pagar un impost més alt per evitar anar a l'infern. Mossèn Mussol ens ensenya a resar i a tenir por de fer enfadar Déu. De tant en tant, si la collita és bona, muntem festes per celebrar-ho. Per Carnestoltes? Ens agrada disfressar-nos i riure una mica. Però sempre assegurant-nos que mossèn Mussol i els soldats de la comtessa Carablanca no s'enfadin. Quan nosaltres muntem festes hi ha un munt de xivarri, perquè de camperols n'hi ha molts a la vila. Som gent alegre i forta, malgrat ens costi tant guanyar-nos el pa.